Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Aquest és el nostre robot Delta. Operació de recollida i col·locació d'alta precisió. Àmpliament utilitzat en el muntatge de peces electròniques i d'automòbils. Indústries de processament, classificació i embalatge d'aliments. Especialment la solució perfecta per a la indústria de l'embalatge. Aquest producte és petit i exquisit, ràpid i gran càrrega útil. Acceptem comandes OEM. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta. HJS Automation millora el treball i la vida.